Bon dia, sigueu benvinguts i benvingudes al capítol 6, capítol 7, diria que és capítol 6, i estem ja a menys de 20 setmanes de debutar en culturisme natural. Avui entrenem pel matí, ara mateix són 3:15 i quedat a les 10 amb els companys que anirem a un gimnàs de Sant Cugat, un gimnàs que han obert fa poc, i que segur que quan el veieu ja us sonarà. Preentrenament tenim 100 grams de crema d'arròs, 35 grams de proteïna, un plàtan i 20 grams de xocolata negra. Per aquí els macronutrients. I per aquí us haré deixat ja el pes que he donat avui, perquè és baix, és el més baix fins a dia d'avui de la preparació. Aquesta frase jo crec que es repetirà bastant, però si sou fidels al canal, bé, per Instagram i TikTok, que és on vaig començar a penjar vídeos, prèviament a aquesta preparació vaig fer el que es diu una preparació de la preparació, on de maig a setembre vam fer una definició bastant gran per fer neteja del que hi havia, per dir-ho que ens entenguem, i després de setembre a febrer vam fer aquesta petita etapa de volum que vam guanyar el que vam poder, per després ara ja sí fer la preparació a la competició. Doncs bé, en aquesta preparació per la preparació, més o menys el pes més baix va ser amb el que estem actualment. Així que aquesta era la introducció. Ja després veureu clips al gimnàs. Avui toca entrenament d'empenys i aprofitarem també per practicar la posada en escena i que veiem l'estat físic amb el que estic a menys de 20 setmanes de debutar en culturisme natural. He de dir que anímicament encara em trobo perfectament, el descans és perfecte, aproximadament estic dormint les 8 hores al dia. En quant a cardio estic caminant 11.000 passes també diàries i el pes va baixant com toca, així que tot perfecte. El pes baixa, però el rendiment al gimnàs puja. Sí que és veritat que hi ha alguns exercicis on el progrés s'estanca més i es nota la fatiga acumulada d'estar ja 8 setmanes en preparació, però venim del volum recent i sobretot a l'àpat preentrenament ara mateix és el més abundant, així que encara entreno amb bastanta energia i tot i estar en definició segueixo progressant en alguns exercicis. Així que ara ens veiem al gimnàs i a donar-li dur. Molt bé, ja hem arribat al gimnàs, estem aquí al Gold Gym de Sant Cugat, bastant nou i bastant ple. Justament hem entrat i es veu que hi ha, com per la gent que sap del món, un preparador de culturisme natural que es diu Ivonne, doncs avui ha quedat amb els seus atletes i això està bastant a petar d'atletes de culturisme natural, a petar de càmeres i de tot, però bé, nosaltres farem el que puguem. Jo ara estic fent la màquina d'empenys que tenim aquí al darrere i ara anirem veient una mica com va l'entrenament de pectoral amb un posing final i res, a veure com va. Vale. Mare meva. Va parir. No sé, tio, que ens anem veient ara aquí. La veritat que l'ambient impressiona, però nosaltres a lo nostre
Elevacions laterals. Anem a veure. Impotència aquest exercici. Mare de Déu. Seguim. Pressió inclinada a la màquina polivalent. A veure què tal. Va. I més a la meitat d'aquí, o són competidors, o estan preparant per competir. Que guapo. Bé, l'ambient no tinc paraules ara mateix. M'està agradant molt l'entrenament, l'estem aprofitant bé, la intensitat és la que toca i poca cosa més tinc per dir. Encara queda sessió i després encara falta també el posing. Amb el posing m'heu d'ajudar perquè, clar, posing és un anglicisme. Com li diem en català? En algun vídeo per Instagram ja vam parlar d'aquest tema. No sé si dir-li posada en escena o practicar el postureig, no, però posturatge, coses així. Com lo fotem? Va. Bé. Hòstia! Buah, que bèstia! Uah! A veure, està al mig això. Hòstia, el que estàs tort. Vale, elevacions laterals a la politja. Un exercici que m'agrada molt. Aquesta politja està feta perquè et pugi l'ego, perquè hi ha 4 cables i això fa que puguis tirar amb bastant més pes. Per exemple, aquí estic fent les elevacions amb 45 quilos, però realment jo no faig elevacions laterals amb 45 quilos. Si no sé ni posar-me una canellera. Ai. No puc, T'ho prometo que no puc. Hòstia, que burro que sóc. Això hauria d'anar creuat. Ja deia jo que havia estat molt fàcil. Això va aquí. I això va aquí. Ara sí. Ara sí. Hòstia, sí, ara sí.
No puc més. Vale. El banc el vols? Va. Va, 8 més... No. Va amb el teu pes, Va. No l'he fet mai aquell exercici de... Va. Dale, apreta. Va, apreta, Fort. Va, empeny. Que bona. Això és un RIR 0. Vale. Sí. Som-hi. Sí. Hòstia! Vale. Déu meu! He vist la verge! I m'ha dit 2 més que últim exercici. Extensions de colze darrere clatell i lateral. I encara falta practicar el posing, practicar el posturatge, la posada en escena. No sé com acaba de dir-li per no fer servir aquest anglicisme de posing. Joder, per què? Uau! Ostres, tu! Que bèstia! Vale.
when things don't fall into place. Mad at the world, yeah, I've been there before. Lost and confused and thinking that you can't take anymore. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you feel it like it's suffocating. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathing. Go on, breathing. Take a look around me here right now, you remember this time. Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one blink at a time. Just let it be and you'll see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's suffocating. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathe. A veure com acabo jo ara el vídeo, que havia de ser ensenyant com estava, el punt amb el que em trobava estant a 20 setmanes de la competició, del debut, i anant a veure un gimnàs nou, que no havíem anat cap dels tres a aquest Gold Gym de Sant Cugat, i ha acabat sent completament diferent. Ens hem trobat que hi havia una trobada de l'Ivon, d'atletes seus, i hi havia gent molt gran dins del món del culturisme natural. Per la gent més friqui, he pogut parlar amb el Rufat, he pogut parlar amb l'Ander, el Millan, i uns quants que també m'he trobat i que m'han reconegut, sou els millors. M'he quedat amb les ganes i segurament hauré de tornar un altre cop a aquest gimnàs per aprofitar-lo i veure'l bé, ja que avui he estat fora de lo comú, però en definitiva amb més ganes i amb més energia que mai per afrontar aquestes 20 setmanes que queden i gaudir del procés, que ho estem fent per això, no tot ha de ser patiment i hem de veure la part positiva i la part maca d'aquest camí. Recordeu donar suport a aquest contingut si us agrada, compartiu-lo perquè arribi al lloc que li pertoca i ens veiem en el proper episodi.